Hola, bona vesprada. La d'avui és una edició especial del programa Dossiers. Una edició que ve marcada pel calendari. Demà s'acaba l'any 2000, un període intens que tanca un segle convuls i apassionant. 100 anys de canvis i de transformacions. El que podem veure a continuació és un repàs als fets més destacats dels últims 12 mesos. Una ullada a l'agenda informativa del 2000 a través de les imatges i dels testimonis dels principals protagonistes. El que els oferim és una mirada als vells conflictes, a l'esforç de l'home davant la força desbocada de la natura i als interrogants que encara l'envolten. Però és també una aproximació als nous escenaris de debat, als reptes de la ciència i de la tecnologia i a les noves emocions. Un repàs a l'últim any del segle.